La sentència del cas Palau de la Música ha condemnat Fèlix Millet a 9 anys de presó, Jordi Montull a 7, Gemma Montull a 4 i Convergència a pagar 6,6 milions d'euros. Representants ebrencs del PDeCAT, hereva de Convergència, han valorat la sentència com a dura i ja han avançat que recorreran la sentència decretada per l'Audiència de Barcelona. Jo crec que això ja estava molt decidit, no? El jutge ha dit el mateix que el fiscal, i la Fiscalia ha acusat molt fort a Convergències, més o menys la sentència és sobre el mateix import que demanava el fiscal. El que sí que està clar és que com a Convergència, un partit que ara està mort políticament o està en fase de liquidació, el que ha de fer és de recurrir a aquesta sentència, que la trobem dura. Més enllà dels efectes a la imatge global del partit, les conseqüències directes d'aquest cas a les Terres de l'Ebre es vinculen amb tres de les seues seus, les de Tortosa, Amposta i Móra d'Ebre. Convergència les va utilitzar, juntament amb les d'altres poblacions catalanes, com a garantia judicial per cobrir la fiança imposada a la formació. A Tortosa i Móra d'Ebre ja fa temps que es busquen seus alternatives, tot i que les han seguit utilitzant durant tot aquest temps, mentre que a Amposta ja fa més de mig any que el PDeCAT ja utilitza una seu alternativa. Nosaltres, com que està dins d'una sentència judicial, o almenys amb una reserva dins de la sentència judicial, ja vam decidir que nosaltres tindríem que anar a un altre lloc i fer-nos una seu també més petita, més acollidora, i on poguéssim treballar els temes de la mateixa manera que l'altra, però sense tindre una pressió damunt del jutjat. Nosaltres vam fer el canvi al juny i a principis de juny, i al juliol la vam inaugurar amb el David Bombay. Diferents representants i exresponsables polítics del territori han valorat la sentència del cas Palau i les seues implicacions aquesta tarda al programa L'Ebre al dia de Canal Terres de l'Ebre. Tot això al final sacseja una mica el sistema, ha sacsejat una mica, ha escarrat una mica l'arbre i d'alguna manera s'ha despullat molta gent, s'ha despullat molts de partits polítics, i jo em penso que això s'ha sanejat una mica, perquè al final els que han de cometre alguna delinqüència empollant-se en partits polítics o aprofitant-se de la situació que tenen, d'alguna manera això fa que, esperem que faci, que d'alguna manera n'hi hagi menys de casos. La percepció de que això és la punta de l'iceberg, però que la corrupció s'ha instal·lat en aquest sistema. No sé jo si aquestes sacsejades que parlaves abans són suficients, perquè al final el que ens trobem és que canviem de nom del partit o apareix un altre partit, com es diu ara Ciutadans, no? la dreta més moderna, i el sistema continua perpetuant-se i realment sí que se sacseja, però al final qui pren les decisions i qui té els privilegis continua de la mateixa manera. Convergència i PDeCAT és el mateix, els mateixos gossos en diferents collars, no ho sé, és la meva opinió, és una opinió meva, no? A veure, 6,6 milions no hem de perdre. En sentit figurat. Sí, no, està clar. Però m'ho referir que són els hereus de Convergència i els motius pel qual crear un altre partit, jo no dubto que hagin ganes de voler una regeneració, però bueno, veus les figures que teniu al capdavant i són... N'hi ha moltes que també les veiem en Convergència. En declaracions a l'ACN, l'expresident de la Generalitat, Artur Mas, ha dit que la sentència ha sigut més dura del que esperava i ha reiterat que no hi va haver irregularitats en l'adjudicació d'obra pública mentre ell dirigia el govern.